Ja tenim aquí la família Caballero Prats a punt pel nostre repte. Abans, però, hem de saber quina relació tenen amb el peix. Quantes vegades a la setmana mengeu peix a casa? No m'agrada el peix. A mi sí m'agrada el peix, però el menjo poc, m'agradaria menjar-ne més. Ostres, ostres, quin personal. Ja veig que no sou gaire de peix. Tu quantes vegades menges peix a casa? A veure... Zero. I quan el mengeu molt de tant en tant, qui el cuina? I si us demano que em dieu tres peixos, què? Mengem rap, mengem maires, mengem lluç... Calamars. No, calamars. A vegades... Què més? Tu no menges, però veus com ho cuinem. Què més? Gambes. Alguna gambeta, molt bé. Ah, sí, musclos. A mi m'agraden una mica els musclos. I què més? I tonyina? Tonyina. Genial. Ja veig per on van els trets. Crec que ens ho passarem molt bé i aprendrem moltes coses del mar i la pesca. Perquè em sembla que sabeu fer molt el peix, però anem una mica peixos de peix. Família Caballero Prats, com ja sabeu, i si no us ho recordo, veniu a fer uns reptes que, si els aconseguiu, tindreu uns fabulosos obsequis per gaudir amb família. Esteu a punt? Espero que hagueu portat mòbil perquè teniu 10 minuts per fer una foto a un lluç o una maira o un capellà. Sí? El temps comença ja! Molt hàbils! La Júlia i en Juanjo s'han parat al mirador de la llotja i han identificat el lluç. Heu vist quina traça i coordinació que tenen? Si a casa funcionen igual, deu funcionar tot com un rellotge suís. Mireu quin lluç que han trobat. Repte superadíssim! Ara em toca la meva part i dir-vos quatre coses del lluç. Us presento el senyor Merluzius Merluzius. Mireu quina pinta té! Es pesca amb la tècnica de l'arrossegament i també amb palangre i tresmall. Viu en fons de fins a 400 metres de profunditat i alguns exemplars poden arribar a pesar 15 quilos. És un oportunista voraç, menja de tot. Sabeu un secret? No es pesca tot arreu, sinó uns indrets anomenats caladors. Cada peix es troba en un d'aquests caladors i els pescadors els hi posen nom. El lluç de Palamós el pescarem al calador del Putxet o a la Brana. Però parlant de lluços, qui també és un lluç o una lluça és qui només vol menjar pizza i pasta. No creieu? La família Caballero Prats van disparats. Ja estan a punt d'aconseguir el segon repte. Si troben la barca que ha pescat el lluç, podran gaudir d'un taller de cuina personalitzat. Però al port de Palamós hi ha moltes barques. Oh, sembla que ja l'han trobat. Un selfie per demostrar-ho. I si el sol no emprenya gaire, ja tindran mig peu a la cuina. Unes ulleres de sol per la Júlia, sisplau. Ara em toca la meva part i dir-vos quatre coses sobre la barca. Es diu Morena de Montserrat. El seu patró és en Ramon Guzmán Moreno i surt cada dia amb els seus mariners a pescar abans no surt el sol. Pesquen a l'arrossegament, a molta profunditat. I sabeu què troben, a més de peix? Plàstic. Sí, sí, tots els pescadors recullen muntanyes de plàstic i altres deixalles que hem abocat al mar. Ho porten als contenidors de reciclatge per després fer-ne roba, ulleres i moltes altres coses. Vigileu què tireu, doncs. És un repte per tots i totes mantenir el mar net de tota mena de deixalles. Peix blanc és una categoria comercial que agrupa peixos de gust suau, carn fina, delicada i poc greixosa. Si mengem peix blanc, obtindrem molts minerals bàsics pel bon funcionament del nostre organisme. Reforçarem el sistema immunològic i millorarem les funcions cerebrals. Són ideals també per introduir-los en l'alimentació dels més petits. El lluç, la maira, el rap, el roger, el congre o la bruixa, entre molts altres, són peixos blancs. A la peixateria t'ajudaran a triar el peix que millor s'adapti a les teves necessitats. Doncs res, només els queda gaudir del taller de cuina en família. Avui cuinaran amb una cosina de lluç, la lluça o maira. Una espècie abundant i econòmica.
Farem unes broquetes de maire amb verdura per llepar-se els dits. Només hem de passar els filets de maire per la farina de tempura i fregir-los amb oli ben calent. Després, els enfilarem amb unes broquetes, alternant-los amb verdures al gust. Què tal uns tomàquets xerris? Espectacular! I que fàcil! Animeu-vos a fer-ho des de casa. I aquest és el resultat final. Quina bona pinta! Nyam! Una bona feina amb equip. Enhorabona! Ara ja podem dir que els Caballero Prats ja no van tan peixos de peix. Moltes gràcies i fins aviat!